Doncs comencem aquesta roda de premsa que hem convocat amb motiu de l'acampada que hem començat aquí a la UB Central, grups d'estudiants, de professorat, de personal d'administració i serveis i també altres persones que estan en lluita permanent per Palestina. Una acampada que esdevé avui més important que mai. Avui hem conegut els atacs sobre Rafah, una zona on hi ha més d'1 milió de persones palestines desplaçades, forçosament desplaçades, i per tant que confirma una vegada més la deriva genocida, el genocidi en marxa a Palestina i per tant la necessitat nostra de lluitar per evitar-lo i per trencar tota la complicitat dels nostres governs i institucions. En aquesta roda de premsa presentarem 3 manifestos. El primer és el manifest en si de l'acampada, que és el mateix que vam llegir ahir i posa una mica les bases sobre els motius pels quals fem l'acampada i quins són els nostres objectius. El segon és una resposta express a les paraules que el rector de la Universitat de Barcelona va fer ahir, suposadament donant suport a l'acampada quan sabem que està a les seves mans justament donar resposta a la nostra petició, que és el trencament de relacions amb l'estat d'Israel. I el tercer és un manifest que té a veure amb el claustre extraordinari que hi haurà demà. Per tant, un claustre extraordinari on es debatrà justament la proposta presentada per trencar relacions amb l'estat d'Israel. I en aquest tercer manifest exposarem els motius pels quals creiem que el boicot acadèmic és necessari i les evidències que mostren que la Universitat de Barcelona és avui en dia encara còmplice d'aquest genocidi a través de les seves relacions amb l'estat d'Israel. Per tant, comencem amb el primer manifest de tots, que llegirem la Emma Cercós, que és membre del comitè estudiantil en suport al poble palestí, i jo mateix, Marc del Alcázar, que soc membre d'Universitats en Palestina. En aquests moments estem sent testimonis d'un genocidi comès contra el poble palestí per part de l'estat d'Israel. Una massacre on s'han assassinat més de 40.000 palestins i palestines, entre elles més de 15.000 nens i nenes. Però el moviment estudiantil i la solidaritat amb el poble palestí s'ha aixecat arreu del món. Des dels Estats Units, les acampades als campus denuncien la responsabilitat de les universitats que mantenen vincles amb Israel i assenyalen la complicitat del govern de Joe Biden, absolut aliat a l'estat sionista. Alhora, les ocupacions s'estenen a França, en universitats com la Sciences Po o la Sorbonne de París, i arriben a les ciutats del Regne Unit, Alemanya i Itàlia, a l'altra vora de l'Atlàntic. La resposta dels governs i les direccions universitàries és clara: repressió. Això, els països de la Unió Europea i Estats Units actuen en la línia de l'aliança històrica amb l'estat d'Israel, que defensen des de la seva creació basada en l'ocupació colonial i la neteja ètnica. Des d'una perspectiva antiimperialista, antimilitarista i antipatriarcal, senyalem la responsabilitat criminal dels estats capitalistes. Les acampades han arribat a l'estat espanyol amb l'ocupació de la Universitat de València, un gran exemple a seguir, perquè des del principi la joventut hem sortit al carrer per alçar la veu contra el genocidi en curs. Tenim clar que els i les estudiants, el personal docent i no docent de les universitats, treballadors i treballadores hem de prendre partit al costat del poble palestí i la seva resistència. Estudiants de la Universitat de Barcelona, però també d'altres universitats catalanes, col·lectius juvenils, associacions en suport a Palestina i organitzacions sindicals ens hem organitzat conjuntament amb aquest objectiu. Ens solidaritzem amb totes les persones represaliades a nivell internacional per lluitar contra el genocidi que té lloc a Palestina. Al mateix temps, assenyalem el rol del rentat de cara i aval per part de les universitats cap a l'estat d'Israel. Exigim que les universitats públiques catalanes es posicionin al costat del poble palestí, condemnin la massacre, trenquin relacions amb l'estat sionista, així com amb la resta d'entitats que hi fan negoci. Entre elles es troben Abengoa, Carrefour, Siemens, AXA o HP, que tenen convenis amb la UB, Telefònica i el Banc Santander, que estan lligats a la UPF i ICL, amb qui la UPC té vincles, una empresa que gestiona les mines de Súria i Sallent i extreu en altres països el material utilitzat per fabricar el fòsfor blanc. A més, reclamem que posin fi a les relacions acadèmiques amb les institucions universitàries i de recerca d'Israel. En aquest sentit, denunciem també la complicitat del govern de l'estat espanyol amb la situació que es viu a Palestina, ja que continuen comprant i venent armes i mantenint relacions econòmiques i polítiques amb l'estat d'Israel mentre les empreses espanyoles hi continuen fent caixa. Des de Catalunya, la Generalitat se situa en la mateixa línia còmplice.
Per això, exigim el trencament de tot tipus de relacions econòmiques, polítiques i diplomàtiques per part d'aquests governs amb l'Estat d'Israel i que posin fi al comerç d'armes amb els responsables del genocidi. Per últim, fem una crida a estudiants, a docents, treballadors i treballadores a sumar-se per seguir estenent la lluita contra el genocidi i la complicitat d'empreses, institucions i governs. Ho fem des de cada facultat, cada institut, cada barri i cada centre de treball. L'exemple de les encampades als Estats Units, França, Alemanya, Itàlia o València marquen el camí seguit. Doncs moltes gràcies. Ara anirem amb el segon manifest, que és el del rector, que el llegiran el Pablo Castilla, també del comitè estudiantil en suport amb el poble palestí, i la Marta Venceslao, que és professora de la universitat i membre de la Red Universitària per Palestina. Desitgem expressar el nostre desacord i preocupació davant la manca d'acció concreta per part de l'administració universitària en relació amb el genocidi en curs del poble palestí. Després de l'ocupació del pati de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, ahir a la tarda, el rector Joan Guàrdia va sortir als mitjans a declarar que simpatitza amb la protesta i que la seva intenció és acompanyar aquest tipus d'iniciatives tot vetllant pel pluralisme, per la convivència i pel respecte a l'activitat ordinària dels centres. El rector afegeix que aquestes accions demostren que la comunitat universitària està activa, és crítica i és compromesa. Davant d'aquestes declaracions a premsa, ens veiem obligats a respondre i recordar l'objectiu de l'acampada i de la nostra protesta. Els estudiants ens trobem actualment acampant a la UB, volem recordar que les nostres demandes al rectorat són les següents. Exigim que les universitats públiques catalanes es posicionin al costat del poble palestí. Condemnin el genocidi. Trenquin relacions amb l'estat sionista i amb les universitats i entitats que hi fan negoci. El trencament de les relacions amb institucions i empreses israelianes o que participen del genocidi, com a Bengoa, Carrefour, Siemens, AXA o HP. El trencament del conveni de la UB i la UPF amb Telefònica, el Banc Santander i la ICL. La fi de la complicitat de la Generalitat i el govern de l'estat espanyol amb l'estat d'Israel. El trencament de les relacions i la fi del comerç d'armes. Volem adreçar-nos al rector i deixar clar que no necessitem que simpatitzi amb la nostra proposta, sinó que es comprometi a aplicar les demandes que hem plasmat i que defensem a la moció que es discutirà el dimecres dia 8 al claustre extraordinari de la Universitat de Barcelona. El rector, com a màxim responsable del Consell de Govern de la Universitat, serà el responsable polític de decidir si s'apliquen o no els acords arribats al claustre extraordinari de dimecres. Fins que les demandes siguin satisfetes, continuarem mobilitzats en la defensa dels drets humans i dels pobles. Esperem que la Universitat de Barcelona escolti les veus de la comunitat estudiantil i actue en conseqüència. Finalment, recalcar que l'acampada és una proposta oberta al diàleg i per això volíem convidar al doctor professor Joan Guàrdia a apropar-se i dialogar amb nosaltres per parlar sobre com fer que la UB, juntament amb la resta d'universitats públiques catalanes, es posicione obertament en contra del genocidi televisat del poble palestí. Per últim, deixar clar que la nostra protesta és democràtica i pacífica i per tant no suposa cap interferència en el procés electoral. De cap manera l'acampada pretén impedir el procés electoral, doncs es concentra al pati i existeixen un gran nombre d'espais a la universitat on realitzar les votacions. Si el rector diu que entén la proposta, oposis a tot intent de desallotjament. Bé, moltes gràcies i ara farem l'última lectura de manifest referent a la moció, en canvi que llegiran. Aquest text el llegiran el Jordi Guillaumes, que és claustral del PAS per Universitats per la República, Marta Venceslao, professora i membre de la Red Universitària per Palestina, i Islam Bachiri, que és estudiant al campus Mundet i membre de la comunitat musulmana. Bon dia. Demà, 8 de maig,
se celebra un claustre extraordinari a la Universitat de Barcelona, en què es votarà una moció presentada pel col·lectiu Universitats en Palestina i el grup Palestina UB, en què s'exigeix el trencament de tota relació institucional i acadèmica amb l'Estat d'Israel. Considerem necessari i oportú exposar a continuació els motius que, com a estudiants, professors, investigadors i personal tècnic, administratiu i de serveis, ens han portat a demanar l'aplicació del boicot acadèmic a Israel, l'eina més potent que té la UB a les mans per enfrontar la massacre a Palestina. Des de fa 7 mesos, l'Estat d'Israel aplica una política genocida a Palestina, tal com ha estat denunciat per Sud-àfrica davant la Cort Internacional de Justícia. L'Estat d'Israel està bombardejant d'una manera intencionada barris residencials, escoles, universitats, camps de refugiats, hospitals, ambulàncies, mentre manté un setge sobre el territori i impedeix a la població l'accés als aliments, a l'aigua, electricitat i material mèdic. Fins al 29 d'abril ja han estat assassinades gairebé 35.000 persones, entre les quals més de 14.500 infants. El 60% de les cases de Gaza han estat destruïdes i més del 75% de la població s'ha vist obligada a fugir de la seva llar. A més, l'operació militar ha intensificat el desplegament dels mecanismes d'ocupació a Cisjordània, on els colons i l'exèrcit israelià han assassinat prop de 400 persones i les forces d'ocupació israelianes han detingut més de 3.000 persones. La mateixa relatora especial dels territoris ocupats de palestins ocupats, Francesca Albanese, va presentar el passat 26 de març davant el Consell de Drets Humans de les Nacions Unides el seu informe Anatomia d'un genocidi, on situa l'actual conflicte dins un llarg procés que ja dura més de 75 anys i demostra de forma minuciosa i escrupolosament legal com la situació actual de Gaza ha de ser descrita com un genocidi. Una situació que esdevé encara més extrema amb els recents atacs de l'exèrcit israelià a Rafah, on hi ha desplaçats més d'1 milió de persones. La comunitat educativa palestina també ha estat greument afectada pels brutals atacs de l'Estat d'Israel. Totes i cadascuna de les universitats de Gaza han estat bombardejades des del passat d'octubre. Però la destrucció sistemàtica de les universitats de Palestina no s'ha limitat als seus edificis i instal·lacions, sinó que ha tingut per objectiu l'assassinat de milers d'estudiants, personal docent, investigador i d'administració i serveis. Moltes d'aquestes persones han estat objecte d'atacs dirigits especialment per posar fi a les seves vides. La destrucció de les instal·lacions i la comunitat educativa té per objectiu negar la possibilitat d'un futur a la població de la Franja de Gaza, forçant-la a acceptar l'expulsió del seu territori nacional, així com la possibilitat de narrar la seva pròpia història col·lectiva. Tal com ens recordava fa uns mesos un professor palestí, Israel és conscient que les universitats i els centres d'educació superior de Gaza han estat vitals per la supervivència de la seva població. Allà s'hi han format un personal mèdic excel·lent que està responent en una situació crítica, sense materials ni hospitals en funcionament. Allà s'hi han graduat enginyers que han aconseguit construir estacions de generació d'energies senzilles en una situació de bloqueig de combustibles i electricitat. D'allà han sortit mestres d'escola que acompanyen com poden els joves infants de Gaza sota les bombes. Com a resposta a aquesta situació, els centres d'educació superior palestins han llançat una crida unitària demanant el suport de la comunitat acadèmica internacional per acabar amb més de 75 anys d'ocupació i apartheid de l'Estat d'Israel. Davant la barbàrie, cal actuar de forma clara i contundent. Els silencis i les posicions equidistants esdevenen còmplices necessaris del genocida. El manifest publicat per la UB el darrer febrer afirma el seu compromís amb l'alto al foc i una solució negociada al conflicte en curs, però difícilment accions com promoure el voluntariat a les zones afectades poden fer res davant les tones de bombes llançades sobre Palestina. Cal que la UB sigui conscient de la seva responsabilitat com a agent social amb impacte internacional, apliqui el dret internacional i, conseqüentment, deixi de col·laborar amb institucions implicades en l'actual genocidi.
El boicot acadèmic proposat a la moció ha estat exigit directament des de instituts de recerca que són part de la UB. Ahir a la tarda vam saber que els membres de l'Institut de Ciències del Cosmos de la UB van votar en consulta i per àmplia majoria, més del 85% dels vots, a favor d'un text on es demana a la UB trencar relacions amb institucions de l'Estat d'Israel. L'acadèmia, els esports, la cultura i el comerç són mecanismes claus de l'Estat d'Israel per a buscar sinergies internacionals que legitimin el seu projecte sionista d'exclusió del poble palestí, de la seva terra, manifestat públicament per alts càrrecs del govern israelià. Això, no obstant, el paper de les universitats i els centres de recerca israelians va molt més enllà. L'Estat d'Israel posa el coneixement i la tecnologia desenvolupada als seus centres d'educació superior al servei de la repressió i la destrucció del poble palestí. Els 58 centres d'educació superior israelians es nodreixen del fons del Ministeri de Defensa i compten amb programes com From the Uniform to the Class per als estudiants al servei militar o en reserva. A més, el suport de les universitats i els centres de recerca israelians a l'ofensiva militar sobre Gaza és públic i manifest a les seves pàgines web. Les universitats israelianes són, sens dubte, universitats d'assentament profundament implicades en l'avenç del projecte colonial i el genocidi en curs. La idea que les universitats d'Israel són institucions neutres és absolutament falsa. En la presentació que va fer el passat 10 d'abril la relatora especial Francesca Albanès, organitzada per la xarxa universitària per Palestina, va explicar que el genocidi no és una acció, sinó un procés on s'hauria pogut donar sense la deshumanització de la població palestina. És per això que va exigir la fi de la complicitat dels estats europeus i va demanar que les institucions universitàries responguessin a aquesta situació creant universitats lliures d'apartheid i genocidi, trencant relacions amb les universitats colonials. Segons ens consta, com a resposta a una instància a la unitat de transparència de la UB, té actualment relacions institucionals i acadèmiques amb universitats de l'Estat d'Israel. A tal d'exemple, hi ha un conveni vigent entre la Universitat de Barcelona i la Universitat de Tel Aviv. Així mateix, la UB coordina el projecte EVA de la Comissió Europea, on participen com a socis la Universitat Hebrea de Jerusalem i l'empresa privada israeliana Stratasys Ltd. Aquesta darrera és una empresa d'impressió 3D que ha estat proveïdora de diferents exèrcits com el d'Israel o el dels Estats Units. Stratasys va rebre més de 200.000 euros gràcies al projecte europeu coordinat per la Universitat de Barcelona. A més, les universitats i els centres de recerca israelians es nodreixen moltes vegades i seguint la lògica de tracte preferencial dels grans projectes de recerca amb fons europeus dels quals la UB forma part. El passat mes de gener, el claustre de la Universitat Politècnica de Catalunya va aprovar una moció que instava al Consell de Govern a trencar relacions amb l'Estat d'Israel. Aquest text és el mateix que ara presentem al claustre de la Universitat de Barcelona. Per tot això, instem al claustre de la Universitat de Barcelona que aprovi la moció presentada per Universitats en Palestina i el grup Palestina UB amb els següents punts. Primer, exigim un alto el foc immediat i permanent a Gaza. Segon, reconèixer que l'ocupació colonial i l'apartheid que practica l'Estat d'Israel són les causes estructurals del conflicte. Tercer, exigir al Consell de Govern que trenqui tota relació institucional o acadèmica amb universitats, instituts de recerca, empreses i altres institucions israelianes com a mesura de pressió efectiva davant del genocidi a Palestina, tal com es va fer durant l'època de l'apartheid a Sud-àfrica. Quart, treballar perquè els òrgans i entitats de la universitat no realitzin cap acte o omissió que contribueixi a perpetuar l'ocupació israeliana dels territoris palestins ocupats. Cinquè i penúltima, crear una comissió d'investigació sobre les possibles relacions institucionals de la universitat i entitats que no compleixin amb el dret internacional humanitari. Sisena i última,
Exigir al govern d'Espanya i al govern de la Generalitat de Catalunya que compleixin amb les obligacions estipulades al dret internacional i trenquin relacions amb l'Estat d'Israel. Si els valors de la Universitat de Barcelona s'han de vincular a la llibertat de pensament i la defensa dels drets humans, n'ha d'exigir també el seu respecte a Palestina, siguin quines siguin les actuacions que calgui aleshores prendre al respecte. És el moment que la Universitat de Barcelona sigui fidel als seus principis i posi fi al seu silenci còmplice amb el genocidi del poble palestí a mans de l'Estat d'Israel. Moltes gràcies. Bueno. Vale, amb això hauríem acabat la roda de premsa pel que fa al que nosaltres teníem pensat dir. Agrair-vos novament que heu vingut i, òbviament, ara si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió que vulgueu fer, podem intentar respondre. Ho heu dit, però si podem reiterar, fins quan teniu previst mantenir l'acampada i la perspectiva és diumenge, el 12 de maig. Quina és la vostra posició? De moment, aquesta acampada tenia un cronograma de 3 dies, tot i que la nostra idea era mantenir-nos més enllà d'aquests 3 dies, més enllà del claustre, perquè pensem, com hem dit, que tot i les relacions que té la universitat hi ha molts motius per seguir aquí, per la complicitat que tenen els governs, per tant la nostra idea continua sent mantenir-nos. Davant la jornada de diumenge, reiterar el que hem dit, la veritat és que aquesta és una protesta pacífica, democràtica, que el que està instant és a mobilitzar-se en contra d'un genocidi en curs. No tenim cap intenció d'impedir ni de rodejar la jornada electoral del 12 de maig i, per tant, no entendríem que reprimís i es fes fora una protesta com aquesta i que reproduïssin imatges com les que hem vist a França, com les que hem vist als Estats Units, o fins i tot, si parlem de desallotjar un col·legi electoral, doncs té un significat polític que penso que tots coneixem aquí a Catalunya. Esperem que no ho facin. Instem novament al rectorat, com hem dit, a que si de veritat s'oposa, de veritat se solidaritza amb aquesta protesta, que s'oposi a tota mena de desallotjament. Però us han avisat que si us quedeu fins al dia de les eleccions us podrien fer fora? Nosaltres, de moment, contacte directe amb el rectorat, les respostes que hem tingut han sigut via mitjans de comunicació, les declaracions que van sortir ahir a la nit amb una premsa escrita que no ens ha arribat cap comunicat. Hem vist avui just en directe les declaracions que estava fent a TV3 i aquesta és la comunicació que hem tingut fins ara amb ells. Intentarem posar-nos en contacte, com hem dit, l'hem convidat a dialogar i parlar de com assolir aquests objectius i, de veritat, agrairíem també que aclarís la seva posició respecte a aquest possible desallotjament de cara al 12 de maig. Precisament a TV3 deia que la UB no tenia relacions amb Israel. Heu de dir això després de la relació que heu llegit en el vostre text? No. Apropa't més als micros, si no És que es fa difícil dir res quan hi ha una contradicció tan evident. De fet, la informació nosaltres l'hem tret directament de peticions de transparència a la pròpia Universitat de Barcelona. Per exemple, aquest conveni amb la Universitat de Tel Aviv, que és vigent, si no recordo malament, fins al novembre d'aquest any. Per tant,
està actualment vigent. La pregunta potser se li ha de fer ell si és que no coneixia aquests lligams i en aquest cas entenem que directament els trencarà sent coherent amb les seves paraules. Però fins i tot, em permeteu afegir una altra qüestió, fins i tot en el suposat cas de que no hi hagués cap conveni de col·laboració, jo crec que com a comunitat universitària ens sentim interpel·lades precisament a prendre postura i fer alguna cosa quan tot el teixit universitari acadèmic a Gaza ha estat destruït. I hi ha un llamament, una crida per part de la comunitat acadèmica palestina també de solidaritat d'altres universitats al món amb el seu extermini. Llavors, em sembla que més enllà de que hi hagi o no vincles directes o convenis financiats, em sembla que és legítima la nostra petició. Per tant, perdona, no dependrà purament del que s'aprovi o no es voti demà el mantenir-ho, O sigui, nosaltres estem a l'espera de veure què respon, però com ja hem dit en els manifests, notem que aquesta situació també té molts vincles, té moltes relacions, llavors depèn tot del que passi de les postures. Per tant, l'acampada es manté... Si l'acampada es manté fins al 12, sí o sí, no? Aquesta és la pregunta. L'acampada es manté fins que aconseguiu les reivindicacions que estem proposant. Sí? Bueno, amb un matís. Cada nit, cada tarda fem una assemblea que és qui decideix això. Quina hora? 7:30, 8. I aquest conveni... Dic, aquest conveni que té la Universitat de Barcelona amb la Universitat de Tel Aviv inclou, per exemple, que vinguin estudiants d'aquí, d'allà i d'aquí a allà, o què inclou aquest conveni? Intercanvi de dades, intercanvi de projectes acadèmics, perquè ho puguem explicar, Tenim... Endavant. No, dic que tenim el document amb el conveni signat que us el podem fer arribar. Bàsicament va en la línia que tu comentes. Per tant, si hi ha un interès concret en aquest conveni, us fem arribar el document. Perdó, a veure si ara sí que puc. La moció de demà, quines possibilitats té de prosperar, sobretot per entendre qui participa al claustre, qui vota, amb quants vots sí, no sé si heu sondejat altres sectors de la universitat. Tant de bo tinguéssim una bola de cristall. És que no sé qui al claustre ha El estudiat, claustre és una representació de professorat, personal d'administració i serveis, estudiantat, hi ha una representació àmplia i plural i no, bueno... O sigui, no és fix el nombre de persones que conformen el claustre? No és fix? I quantes són, ho sabeu? 300. 300. Ell és ponderat, gràcies, Lolo, és ponderat en funció del col·lectiu. Cada col·lectiu té una ponderació de vot. En tot cas, disculpeu-me, jo vull tornar a insistir més enllà dels convenis que hi hagi o no hi hagi, bueno, aquesta informació no ha sortit de... Bueno, més enllà d'això, penseu que no només és una reivindicació de la Universitat de Barcelona, en la Red Universitària per Palestina està conformada per més de 43 universitats arreu de l'estat espanyol que estan amb les mateixes exigències, independentment de si hi ha o no hi ha convenis específics d'aquestes universitats en l'estat israelià. L'exigència és la mateixa, s'ha de trencar una relació amb una universitat en Israel que legitima, no només en suport tecnològic i militar, sinó discursivament legitima el genocidi, a més de, ho sabem, hi ha múltiple literatura científica al respecte, com la Universitat Israeliana, en la seva política de colonització i d'ocupació, agafa espais ocupats, palestins, per continuar amb aquesta extensió del territori. Llavors, jo crec que és important subratllar aquesta qüestió. Hi hagi o no convenis, les nostres exigències continuen sent igualment legítimes. Esteu en contacte? Heu decidit quina serà la vostra postura, si us fareu forts o marxareu de forma pacífica? Representa que això, o sigui, encara ho hem de parlar a les assemblees, és com han dit abans les companyes, cada dia, totes les que estem, fem assemblea, llavors s'entén que avui, per exemple, es posarà a l'assemblea, es comentarà i entre totes decidirem què fer. Esteu en contacte amb altres moviments universitaris de la resta d'Espanya, a Madrid, o sigui, ja heu creat una mica de xarxa
Sí, això... Teniu previst alguna cosa conjunta? És molt inicial com esteu veient, però la setmana passada ja va començar a València. Ahir no només començàvem aquí, sinó que també començaven a Euskadi. S'està preveient que hi hagi més acampades. Estem començant a teixir tota aquesta xarxa d'aliances entre estudiants, també entre estudiants i treballadors i treballadores de la universitat, com ja estem fent aquí mateix, i per tant sí que voldríem fer una nova crida, un nou incís a que això continuï extenent-se, que només sigui al principi. Aquesta acampada la fem a la Universitat de Barcelona, a l'edifici històric, però que cridem a tots els estudiants de l'Autònoma, de la Pompeu Fabra, d'altres universitats públiques catalanes a venir aquí, perquè la nostra exigència no és només al rectorat de la UB, és a totes les universitats públiques catalanes, és al govern de la Generalitat i al govern central de coalició, i pensem que aquesta via d'unitat entre el moviment estudiantil i del moviment estudiantil amb sectors de treballadors, que també hi han donat suport des de diferents organitzacions sindicals, és la que hem de començar a construir per tirar això endavant i que no sigui una cosa de resistència, sinó de continuar avançant. En aquesta línia, aquesta tarda justament fem una xerrada sobre boicot acadèmic on justament també intervindran companyes d'Alemanya, companyes d'Itàlia, companyes de França, d'Estats Units, de València i de Palestina. Per tant, estem en un intent bastant actiu de construir aquesta xarxa. A les 6. No sé l'aula concreta. No està confirmada. A les 6. Per tant, demà, en el cas que s'aprovés aquesta moció i el que demaneu, igualment us reuniríeu en assemblea al vespre per decidir si manteniu igualment o si decidiu plegar, no? És una mica, depèn del que passi demà. Hi ha un fet afegit, a més. D'acord amb la LOSU, que és la llei orgànica del sistema universitari, el claustre universitari no té poder executiu. Dic perquè és el que ens va passar a la UPC. El claustre universitari ho aprova, però després el Consell de Govern, que és qui té aquest poder, ho ha de fer executiu. O sigui, ho torna a votar i ho fa no. És un espai molt menys democràtic, molt més controlat pel rectorat, i ja ens hem trobat amb el cas de la UPC, que el lloc que figura més democràtic amb totes les mancances s'aprova i després el Consell no. Per això la importància que nosaltres seguim posant en la mobilització i en mantenir aquest punt fort que creiem que tenim aquí, perquè sabem que per si sols el rectorat no mourà un dit. Però llavors, per aixecar la mobilització, és suficient que guanyeu aquesta votació en el claustre o cal que el Consell de Govern us demostri que trenca la relació? Quina de les dues opcions és per aixecar? Ja dic que, com plantejava en el manifest, també al grup de l'acampada, hi ha un punt que és la responsabilitat de les universitats, no només la UB, sinó totes les universitats públiques catalanes. Hi ha un punt també que és la responsabilitat política que assenyalem dels governs. Això també ho estan plantejant les companyes de València i és una cosa que també volem plantejar aquí. Llavors la cosa anirà com un ambient molt més enllà de la moció. Castellà, us puc demanar un tall? Sí, a més el Pablo, per exemple, creo en castellano, digas cuándo, o sea, las condiciones que ponéis para levantar la campana. ¿Qué le exigís a las universidades públicas catalanas? Por ahora las exigencias son las que estamos planteando de la ruptura de relaciones con el Estado de Israel y con todas las empresas que allí hacen negocio, la ruptura de las relaciones diplomáticas, académicas, con las universidades israelíes, que sabemos que muchas veces son convenios más destinados a objetivos militares. Planteamos también una exigencia política que le hacemos a los gobiernos, a la Generalitat y al gobierno central, de ruptura de relaciones con el Estado de Israel y de fin del comercio de armas, que es un punto muy importante, y también lo que planteamos, y es un motivo también de resistencia aquí, es la solidaridad con todas las personas que están siendo represaliadas en todo el mundo por movilizarse en solidaridad con el pueblo palestino. ¿Y podéis decir en castellano también lo de que vuestra intención no es perturbar la jornada electoral? Sí, ante las declaraciones que ha habido del rector de la Universidad de Barcelona en la televisión, diciendo que en el caso del 12 de mayo, siendo un colegio electoral, sí habría llamamiento a desalojar. Nosotros queremos dejar claro que esta protesta tiene un carácter pacífico, democrático, que en ningún caso pretende entorpecer la jornada electoral del día 12 de mayo. Lo que estamos haciendo aquí es denunciar un genocidio en curso y por tanto no entenderíamos que desde el rectorado se colaborara de ninguna manera con el desalojo de esta protesta, porque estamos acampando en el patio y existe multitud de espacios dentro de la universidad, aulas y muchísimos otros donde se puede realizar la votación sin ningún problema y la cual nosotros no impediríamos tampoco.
Vale, pues, si no hi ha més preguntes, gràcies de nou per venir i seguim en contacte per qualsevol cosa que faci falta. Merci.